Què? Vols pagar-ho tu? Ves, i continua amb el que estaves fent, corre. Xusta, del metge que me va atendre. I ara què li dic jo a este? Li ha donat ja tantes excuses. Ai, que ganes tinc de no dir res a ningú. ¿Quién será el que habrá llamado? A una olor a inglés de patais. Senyor, quan s'acabarà tot això? Si no fora per el caràcter que tinc, n'hi ha com a prendre corregudet a Xina. Tom! Ja ni tortilla de carabaceta. Ai, Sant Roc, tu que eres abogats contra la pesta, i un dels inglesos, perquè els entrecots el garrotillo i que no deixen hereu. Què fas, Tete? Demana't un favor una mica. Qui era? Ningú? Algun inglès, veritat? El metge que no m'ha enviat el rebut. El metge? Parit mentira, que homes de carrera siguin tan ignorants. Però ja menos ha que avui diumenge és de cas dominical. És el que vols cobrar. Conforme, però que vinga en dies de feina. I li pagaries? Pues tampoc. Però com a bon ciutadà, deu respetar les lleis de la nació i demostrar que és una persona ben educada. Chico, encara no sabia jo que el voler cobrar era de mal educat. Pues ara ja ho saps. L'educació van a ser fins i no fer-se pesant. Ell ha enviat 23 voltes del recibo i 23 càndolos carmats. Això és d'educació. Vinga, va. Ai, quin bon humor que tens. Humor. Mira, Carmen, així és precís prendre determinacions. Pues no sé què. Jo te l'entré, dona, jo te l'entré. La primera dispensar a la xurra malapata trencacacola que tinc de criar. I jo no pot quitar per res, dona. I per segon, no demostrar més del que som. Ai, la crefora. No saps altra cançó. Però, dona, de què se t'ha que enganyar amb nosaltres mateix? Pues perquè en este món val arreglo lo que representes. Sí. Ja, tu eres un empleat i no de viure com un vulgar jornaler. Quin castig, senyora. Pues no sé quin. Ser parent poc, ser empleat i de fa un gust. Pues si de pitjors n'hi haurà. Dicen de un sabio que un día tan pobre y mísero estaba. ¿Te sabes que tú eres inglés? Auris? Va, lo que busques. Mira, Carmen, no. ¿Ves tú, que se puede? Que si fuera un inglés, si me puedo escuchar la mosquita al nas y fer un inglés idiota. ¿Sabes? Que poca espenta que tens. On encontraria jo una ànima? Va metre-li el dimoni i l'ànima encara que fora marateta. Encara no he eixit. Passe. Em passa l'habilitat de planta per fer un inglès. Mira, és Daniela, que pregunta per el nostre huésped. Salud, Pepe. Hola. Pues si te descuides, ya te la mala audició. ¿A mí? ¿Per qué? Pues perquè quería que uns que venen així, en mi casar no me está comunicado. Ara descubrir, pues. ¿Y Baldomero? Però hi està. Ai, que vostè no sap què mos deixa? ¿Con qué motilla? Se'n va del palmar. ¿Con qué se va? Mira, replegant tot està pegant-se. No gaste bromes. Sí. Carmen. Pobre més estem, saps? Quan me falta m'ho fer de 25 euros, que por una pena com la que treballs más. ¿Pero això és en serio? I tant, en serio. Però el més raro de tot és que no mos vol dir el motiu. Vaya bien. Pues mira, perdoneu, pero hasta que no lo usted la tira de ell, es que no me ocupe de una... Chica, despídolo i que s'hi compensa. Despídolo. Ai, sí, mira, Daniela, veig a saber si pots fer que es quede. Mira, una xiqueta del xic, segur llarg i costós, mos du de cap. Pídalo y avisemos a otro. No sé si cuánto me lleva luego. Ja vaig, ja. Baldomero, així el busquen. Es que me extraña molt lo que me estés dient, Xer.
vosaltres i veig que si pots aconseguir que se quedi de Mira, mos faries un gran favor. Tu eres Daniela? Te estoy encara citat. Ara m'ha fet matinera. ¿Eres veritat que té más de la direcció? Si això qui t'ho ha dit? Estos patrons. Ah, bueno, sí. Pues mira, sí, me'n vaig. ¿Y se puede saber per qué? Mira, Daniela, tu eres una bona amiga i vaig a dir-te el que me passa. A veure què m'aconselles, senta. Estic en una situació que no sé per on pegar. Tu ja saps que jo estic en l'Argentina. Pues allí conegué i fi una gran amistat en un espanyol que va sentar plaça i després va fugir del servici. Deixant a sos pares hi ha una germaneta molt menuda. I el que passa? Els pares se n'anaren del poble, els anys passaren i com volia averiguar d'ells, sols poder averiguar que havien mort. Sin embargo, de la germaneta no he pogut saber absolutament res. Este amic avui és riquíssim i no té altra preocupació més que buscar a la germana. En els sols, en el fill de fer en ella el que no fem els seus pares. Està bé això de que se'n recorden de la pobreta germaneta. Aprofitant del meu regrés a Espanya, me donà diners, encarregant-me. Costara el que costara, més que de buscar-lo. I clar, com els diners són tan golosos, Ya, y tú le añades bien que fes averiguacions, que tenies una pista así de allargar-ho, y que t'enviaria pesetes, ¿no? així n'ha estat 4 mesos. Però per fort, que advertir a l'engany i dudar-lo més, i escrigui dient-li que l'havia encontrat poc menys que en la misèria. Ah, clar, i així no t'enviaria més pesetetes. Quan me s'acabaren, li digui que s'havia enviudat i si no li pareixia mal, pues que m'anava a casar amb ella. ¿Y qué te contesta? Pues que li pareixia molt bé, que no oblidaria el meu comportament i damunt m'envià 5.000 pesetes per primer gasto. 5.000 pesetes! Baldomero, 5.000 pesetes, quina mina! Ja va apareguer la fortuna que dius que havies fet per allà, a l'Argentina. Pues ara, fora. Ara li dius que quan s'acaben els diners, li dius que s'ha ficat mata. Després que ha augmentat la família. Després que... Escolta, lo que m'estranya molt és que no t'has obligat a tu a que l'escriguera a la seva germana. De por, per lo que li feu als pares, vol que la duga allà a l'Argentina i donar-se a conèixer ella en persona, presentar-la allí. Pues escolta, millor que millor. Aixina, hasta que arriba això, li traus un cordo. I després, busca qui t'ha pagat. Total, això se la pura. No, dona, no, deixa'm acabar. Ui, que encara hi ha més? Lo principal, lo més greu. I si a mi, a plena gana de ser un rato així, no he pogut resistir la tentació de veure pront a la germana i en un negoci que té, pues se n'ha vingut. Mal, això ja té un altre aspecte. Però, atent, trobares de veres a la seva germana? És una casualitat de la vida, però la encontré. Ah, sí, la trobares? I a on? Al Cinc Castell. I estava soltera? No, casa! Ai, Baldomero, quin cotaje casa normal, Baldomero, ¿y ahora qué? Pero bueno, ¿y quién es ella? No eres capaz de imaginar-te-ho. A saber, ¿quién puga ser? Pues és ¿Quién? la meva patrona. ¡Carmen! La mateixa. ¡Carmen! ¡Ay, quina ensalada, Baldomero! Pero Baldomero, has trobat una ensalada? Jo no veig més remei que pegar a fugir. A tu què te pareix? Yo qué sé lo que animal, yo qué sé. Lo mal és que ell encara se'n va a Madrid esta nit a arreglar-lo del negoci i després diu que tornarà a estar uns dies així nosaltres. O sigui, que ell encara se'n va a Madrid esta nit.
algo? Res! Lo que menos imagina ella és que tal germà té un món. No és que era tan bengueta. A més, ell porta nou supost per lo del servici. Pues atent. Anem a fer una cosa. A veure, antes li promets a Pepe i a Carmen si li donaràs 50 euros. A canvi de que Carmen fas avui de dona teua. A la nit s'allarga i ve i traus els diners i quan torne de Madrid ja veurem. Però com li dic jo a Pepe que me deixa la dona? Que no m'atrevi? Sí, No! que sí, a veuràs, a veuràs. Però què vas a fer? Que vaig a cridar a Pepe perquè l'apurats que estan de diners segur que diuen que sí. Però si no n'hi ha temps, si ara mateix s'abrega el tren i tenia que anar a recibir-lo. Calla, a veuràs. Maria Santíssima! Pepe, haz el favor. Sí, ve, muy comisión. Al mes, un dinar de categoría. No anem a tindre si avui va al dinar, no? Pepe, dime. Què és això? Que este vol parlar amb tu. Una cosa molt important. Tu atén-lo. Jo me'n vaig a donar un recau a la xurra. Atén-lo, ja tornaré. Después. Sí, Pepe. La teva situació és apuradeta, veritat? Home, doncs alguna puntada. Sí, la veritat és que sí. Moltes pessetes. Tinc uns 500 pessetes que me salvaven. Pues si tu vols, jo te salve. Che, ¿hablas en serio? En serio. Mira que hablas de la meva mort. Demana el que vulguis, Poca cosa. Concedit, el que siga, concedit. Sols vull que me deixes una cosa que tu tens. Que la tinc jo? Sí, Ja m'ho concedit, home! Concedit, què és, home? El que fas, home? la teua dona. Què? Que te dice la dona? Deixa'm parlar. Vol dir en serio? Què? Parlem formalment, home. Formalment ja vas a quedar concedent, Tu és un frescable, tu. Què? Pots tindre calma? Ni siquiera eixirà de casa. No voldràs que me'n vaig jo, no? No, tampoc. Estaràs així pa veure tot lo que passa. Deixa'm la dona, bebé. Salva't, bebé. Que li dice la dona i que estigui aquí, per veure. O que passa ni que no vol no. Quin paciència, home. Que pago tenia passat. Quin paciència, veuràs com jo el que pensi. Arreando, así, Però què passa tant de crit? así, este tipo, que es un deshonrat, i el teníem así a Carmen. Oh, Però si pots saber què passa? Carmen, val més que no ho sàpies de que del modo que tu eres, ho és. Tal volta ella s'avinguera més pronte que tu. Ella lo que farà és ofegar-te. Ja t'explicaràs quan te dóna la gana, ja. ¿Cómo vas a explicar? Que así es, el señor Baldomero, a cambio de un especietete, no me demana a lo més bonito, a lo més preciós que tinc en casa. A la teva dona. Oh, lo mango creo que era otra cosa. Això què? Carmen, De quants diners parlem? deixa'm explicar-me, senyora Carmen. No cal. Carmen, Ja està donant els diners. San Cornelio, Carmen, por favor. He dit que te calles. Tu li agafes els diners i li dones la paraula i s'ha la dona. Pero com jo després no m'avinquen el negoci, li dic al granuja este Ay, respire. que és un gran disfrute de la llengua. No seria que t'arrapava? Vete i guanyarà. No, que no me'n vaig. Hasta demostrar que estic aquí de pensar en el que suposeu. I hasta que no me oïu, no me'n vaig. Així no em tenim que mirar a vostè per res. Sota jo. Volies demostrar-me que volies fer-li aire en un palmito, lladre? Trate de demostrar que no et fa res mal. I hasta que no m'atengueu, no me'n vaig. Ai. Què te passa, No, ja. I
si no vos convenç, sabrà de lo que és capaç una dona, senyor Escabre. Ja pots començar. Així sabeu. Mire, Carlita, mire, en un apuro li demaní a un bon amic que tinc en l'estranger, suponent que mai vindria per ací, certa quantitat en l'acusa, pues que era per a casar-me. Ell me va afavorir i jo al seu temps li torní tots els diners. Coincidències de la vida fan que passe avui per ací pel mar. Sols en el fi d'abraçar-me i conèixer a ma muller. Si consentixen que presente a vostè com a dona meua, jo els done perquè passen d'apuros i si no me'n vaig i no veurem en la front. Pero si casi mola y todo, que verás comenzar por ahí, no verás comenzar por ahí, hombre. Pero si es que no me deixaràs parlar. Home, si no és molt diferent. Jo és que com ha vist a Pepe, tan desesperat. Dona, es que se me despecha, dígame que le dice a la dona, hoy si era a pensar que era para hacerle aire y hacer tal y le mosque. ¡Qué gracia! I diu vostè que casa em vas tenir? I no tornarà en sa vida. Mira, però, Pepe, que anem a passar un dia de lo més divertit, veritat? Me ric del susto que m'havia donat, I del xasco que em va donar l'eix amic teu, Però que tu no esteu conformes? Sí, home, va. Pues en Beixina me vaig escapar de l'estació que tenia per anar a recibir-lo. Espera't un poquet, home, hem aclarat una cosita. Yo te dije a la dona, pero sense opció a premi. Ai, gràcies. Vinga, home, vinga, a veure si anem en cuidau, Això, això, que anem en cuidau i no trobem en canyete. Com Déu apreta, però no ho pega. Sense cap sacrifici anem a salvar la situació i a riure's prou. Mira que tu dona Carmencita, no olvides ni un segon que jo soc un verdader marit, Però a tu què te pareix? No consentisques que Baldomero per demostrar-li a l'altre que eres a muller s'expansione massa, Eso es todo. Però tu creus que s'atreviria i jo consentiria? Ai, que tonto eres. És que seria molt dolorós, molt dolorós que en els nassos, mira, me pense que m'ha passat molt racó, saps? No digues tonteries. Si és que Coret només platisca per mon marit... Ui, quin marit? Uno, dos, però uno! Saps que és nerviós? Jura. Quines ganes tens de robar-se el cul? És que té molt poc, també meva, i... Pues mira, soc teva, acostumbra't. Tens que parlar de vostè? També jo? Però no vols que eres el huésped? Jo soc ton marit! No era res. Bueno, no has de bromes, És de favor. Mira que eres criatura. Juana! Què passa, què? Avisa d'esta, no siga cosa, que fiquem la pata... A veuràs, Hi ha 10 pessetes. quin embolic de ma mare. Ara veuràs. Creden? Sí. I no vull mai el levantar el conforme d'humana. Chica mágica que ve. Propio, sí. Jo te cridava para que prestares atenció a lo que te vaig a dir. Tu no ho vols veure. Que no l'havia de veure? És perquè te fijes bé. ¿Y he de estar molt de rato fijant-me? Molt bé, senyora. Vull dir que prestes atenció a lo que te vaig a dir. Pues jo no m'entenc. Pues menos t'entendràs de ciutat. El senyoret no és mon marit. Què me diu, senyoreta? Això és de veres, senyoret? Coses del món, xica, mira, coses. Mon marit és el senyor Baldomero. Jesús, com està el món? ¿Y entonces?
el fill serà... Espalleta en la llengua, que el xic és molt meu, Ai, entonces es de tres? Un de tres. Aquesta turna que l'ofegui, De tres. Que pobre cervell que tens. Vinga, va, anem i te ho expliqui, perquè si no... No de vales de dir-los-hi. A veure, mira per acá, xica, mira per acá, ja m'està dient, a veure això que has vist. Què és el que has vist? Que haurà vist este? Va, dic-ho. Que estava molt cavilós el senyor Baldomero. Només això? Que tu què te creies que havia vist, Ararot? Ja. Quan jo dic que m'han de passar un bon rato, apanyeu-se com pugueu, aneu, que me passo. La caseta esta, país de Calderona. No és que ens culpava caure de la negra. Veig a veure qui és. Mira, si és de casa, me quebles. Si no, li dius que no estic. I quan t'acabes, ens en parlarem. Com enganyen les persones. A veure si s'aclarirem. Acabarem mal. Dispensa, però quan tu cau no mira on s'agarra. Pues procura mirar-ho i no tropezar més. Tantes voltes com entres tens que tropezar i sempre t'has d'agafar del mateix puesto. De mi, quan t'obris, senyoret, no tropeces, no. És que al veure m'amassare, però vols el favor dir-me què et passa? Què vols, Tonico? Mira, primer que res, a veure. I després a dur-li este mig quilo de sucre a la senyora que m'ha encomanat per el dejunar. Però vols el favor dir-me què et passa? Què me passa? Que ni pensava que estava entre persones decents i m'ha enganyat. I que si no fora per el deliri que tinc per el fill del senyoret o de qui siga, ara mateixa me n'anava d'esta casa. Fill del senyoret o de qui siga? Això què vol dir? Tu saps qui és el marit de la senyora Carmen? Clar, el senyor Pepe. Pues estàs equivocat. És el senyor Baldomero. Què dius? T'has tornat loca? Me ho acaba de dir ella en persona davant d'ell. Veig que sí estic loca. Això és de veres? Ai, mira que quan ho he dit a ell, sense donar-li més importància, m'ha dit que eren coses del mar. Entonces, esa pobra criatura, de qui és fill? O serà dels tres. Si no mirara, és que l'agarraven de l'enduia a la mateixa d'esta casa. No hi ha dret a que una criatureta innocent estigui entre xentola. Che, qué escándalo. Ya te enseñarán desde la casa. Hasta que sigues una mujer, vull que estigues entre persones decents. Només ho sent per la criatureta. No hi ha criatureta que valga. La dignitat abans que tot. Bueno, esta vez quan descans ja decidirem. Jo que creia que esta casa era modelo d'honradez. Vés-te'n i de paso obri. Jo creia que era tanta la felicitat que anaven a esta casa que les hores eren curtes i dolces com... El sucre. No, home, no, més que el sucre, com la mel. Què me dones el sucre i no te tornes a emportar? Ja m'havia estranyat lo que m'havies dit, que m'estic tornant bobo. Corre, que tornen a obrir. Ves, obri el sucre i dona'm la porta. Quin la porta? Ui, el sucre. Que xenteta. A veure si serà. El senyor Baldomero i un altre. Jo me'n vaig. En quant menys estiga entre esta gent, millor que me quedava. Pasa, Raúl. Estás en ta casa. ¿Cómo andáis, pibe? La plata está rellena. Es que ya no me recordaba de hablar valenciano. No sé lo que me pasa. Per fi vaig a veure ma germana. No olvides lo que t'ha dit, Tots els metges van encarregar el mateix. Evite impressions que li poden costar un disgust seriós. El primer interessat en que li passi algo a ma germana soc jo. Tu dis-me sempre, Raúl, i no tingues por a res. La veus, estem el dia junts. I després quan tornes ja la preparem per donar-te a conèixer, que si convé, que seria molt sensible. Que bo eres, Baldomero, i que feliç vas fer. No digues això. Lo que sent és que les trapisondes no me deixen fer en ella lo que tenia que fer. És tan bona. Prohibit a que tornes a anomenar la situació. Afortunadament jo puc i vinc en disposició de posar-vos a ser feliços. Tu
deixa'm fer el que tinc d'obligació per ma germana i serà un favor més que te deuré. Sí, però deus comprendre que jo... Ni una paraula més. El que vull és que te facis càrrec de l'ànsia que tinc de veure. Che, pues tens raó. Mira, primer te vaig a presentar... Un moment, espera, diuràs el xicot este. Pepe! Pepe! Vine! Això és tard, Com estàs en ta casa, deus de conèixer a tots. Bon dia. Bon dia. Mira, Pepe, el senyor Raúl, ixe íntim amic meu de l'Argentina, que tant m'ha sentit parlar d'ell, servidor. Molt bé. Un bon amic, quasi un germà, que com no té ningú al món, el tenim de huésped, així en casa. Ara, això sí, considerant-lo com de la família, Tot el gust. El gust de tu. I el teu vi, compten una mica. I vostè també. Moltes gràcies. Bueno, va, però, Baldomero, presenta'm a la teua senyora, que tinc tantes ganes de conèixer-la, a veure si és de veres tot això que me dies d'ella en les cartes. Està algo desmerescudeta. Els sofriments, els que acaben molt. Que tant t'ha sofrit? L'altre marit, que era un borratxinet i alguna vegada que altra... També? Pues jo seria un criminal. Ui, no, comencem. Mira, a este li diria jo sempre, si enviudara, me casava amb ella. És que no se mereix aquest maltracte la pobra. Veritat, Pepe? Sí, oye, ese que pobre quiere de nada. Què? Presenta-me-la, va, Baldomero. És que hi ha homes que en garrot no paguen, Pepe, què li pareix? Sí, senyor, sí. En garrot no pague, no. Che, Pepe, tu decidis-li a la meva senyora que isca, fes un favor, a la meva senyora. Sí, home. Sí. Home. Carmen. Ai, senyora Carmen. Fes el favor d'així, que queda el seu marit. El cor me bota horriblement de la música, Baldomero. Quin present del seu estat, Sí, el seu marit. I ahí la teua senyora, Baldo. Gràcies, Pepe. Buenas. Veus, Carmen? Com per a tota plega l'hora. Així està el nostre amic Raúl, que tantes ganes tenies de conèixer. Ja-lo. ¿Cómo está usted? Molt bé, vostè, Sense novedad, para servirlo, que me mires també. No me canse de mirar-lo. El seu marit me dia tantes coses de vostè en les cartes que tenia verdaders desitjos de conèixer-la. En satisfacció veig que no exagerava, Sí, però no li falta la maneta, no? S'ha quedat curt, perquè és millor l'original que el retracte. Moltes gràcies. Escolti, que allà on estava vostè, segur que no n'arriba a l'ecostum modern, veritat? Per què ho diu? Perquè així del Palmar, per higiene, va desapareguent el vici i se donar de pan. Oh, tonteries, home, tonteries. Quan l'afecte és sincer, tot està bé. En alguns puestos hasta se besen. ¿Tonterías? Pues aquí no me intente que se me haya dado la voz, Por favor, que el carácter valencià és molt Tranquil, Pepe, que el senyor Raúl ja sap totes les nostres costums. No te preocupes. Jo li va dir sempre lo de xupar la Gràcies. No hi ha de què. Baldomero, te felicite de veure que tens una muller tan guaposa i simpaticíssima. Va a afrontar, señor Raúl. Què és això de senyor, che? Baldomero, jo crec que nostra fraternal amistat deu fer-se extensiva a ta muller i tutejar-se. Sí, home, sí, clar. A mi me vaig pensar, que veig que... És dir, si vostè consentís. Per mi...
una dona així és precis ser feliç. Però no patisquen de res. El que busca d'un amic, jo no sóc amic, sóc algo més, com que un abraç i a callar. Carmen, tens inconvenient de sellar nostra fraternal amistat en un abraç? Dona, jo crec que a ton marit no li sabrà mal. Ei, això ho vas assegurar, mestre, vas assegurar. Jo dic jo. Home, jo crec que per mi, clar, Lo millor que puc fer és no abraçar-la. La clau de matrimoni se desbarata per no res. I este és molt segós. pero en este caso no pasa res, ¿verdad, Baldomero? Ah, que no. Mira, Carmen, acepta esta sincera amistad y dóname un abrazo. Tranquil·la, tia. Este tio se passa en silenci, Este senyor és molt mirat. És que, per molta ansietat que se tinga, abraçar la dona en els propis nassos del marit, així no fa mal pa molt lleig, digue'm. Pero no en esta ocasión. En esta i en totes. Pues si fuera dona de vostè, qualsevol l'aguantava. Mira, és que, mira, és que és molt bon xic. Home, molt bon xic, no? Sí, són molt bons xics, sí. No és que m'acaba la patència i ja faré la cosa i ahí. Pobreta dona d'este si fora casat. Che, Baldomero, mira, que en el maletí que he deixat en l'estació portava una cosa que volguera treure-la i veure-la. Este senyor no seria tan amable d'anar a per ell. No vol que m'espanto, tio, este. Pepe, tu no series tan complacent d'anar a l'estació? Pareix mentira que tu me demanes això. Pareix mentira. Home, si té inconvenient, És que vaig fer caro. No puc fer la patada. Però te fijo esto, saps? Pues pot anar-la a criar, a la cride. Juana, vine un moment. Però no sé com és una mantena, home. Bon xic. ¿Qué mana, señorita? Veges on t'envia este senyor? Pues, buena, mire, fas el favor d'anar a l'estació i al mosso número 14 que li entrega el maletí a aquest senyor que acaba de vindre de l'Argentina i que ha de gira esta nit per a Madrid. ¿No vol res més? Que no t'entretingues i que t'arregles de la taula. Número 14, recórdate. No se me olvidará, ¿no? Es como dona estar entre esta gente. Bueno, pues después de un viatge tan llarg, vostè voldrà descansar. Carmen, havem quedat en tutejar-se. A poc m'acostumbraré. És que no me canse de mirar-la. Si vingaus amb mi a l'Argentina, A que me sento l'hora. mira, al meu costat no mos faltarà de res. Sí, però bona sella cap. I que la farà sordos que no marca. Veritat, senyora Carmen. Jo ho crec. L'àvia me dona horror. Veu? No ho intente perquè perdrà el temps. Escolta, el teu amic s'interessa molt per esta muller. Mira. És que és molt bon xic. No. I jo, Molt bon xic, sí, que som molt bon xic, home. Bueno, pues si no vol descansar i vol llevar-se, Bueno, això sí, però me tindràs que acompanyar tu, que jo desconec la casa. Anem. Un moment, home. Entrem ben ahir i allà dins al final a l'esquerra està la font. Anem, jo t'acompanyaré i xerrarem, anem. Mire, quan simpatitza una persona em fa mal separar-me d'ella. A vostè la conec mitja hora i ja li donaria hasta l'ànima. No siga tan bon humor que no pot quedar sense res. anem i te llevaràs, anem. Bueno, en permís. No gastes compliment.
són frescales, Tiene un poc de paciència, Pepe. Però, bona, fixa't en el paperet que no s'estrassa. Mitja hora apretante la manita, intensante, abrazante, i tu marit aquí, mira, decidí per fort. Què fem? De l'honor, què fem de l'honor? Carmen? Pues si tot no som unes horetes de res. Ai, unes horetes. I unes horetes poden passar moltes coses. Si unes horetes sí, segur. I també pot dir la paraula. Me dius les paraules que no tens motius per prendre-me. ¿No te solo agraden los llibres? Pues sí que parece que me divertís, dona. Però si és que li dones importància a lo que no n'he de. Pero això no té importància. Pues entonces me cago el llibre, dona. Mira, eres un desficasseat i no tinc ganes d'estrovejar així més que eres. Ves, sí que te pegue l'aire. Corre. Esta també me despacha. Aquí está ahora mi chavalona. Como que sin echarla te va a hacer con el gira pues. Sé que chasco, tengo una amiga por hacer. Y lo que se ríense. Esto es una risa, On està Carmen, Pepe? ¿Y ese tío que vol? ¿Que li traga la raya o què passa? No, que vull fer-li unes advertències, home. Jo també que le vull fer a tu. I què vol? Pues mira, si no evites que el teu amiga que s'aprofite i li agafa el gato, Tinc calma, home. D'ací un rato hasta la nit. Tinc calma hasta la nit. Mare meua. I el xiquet? Que se regaló. Ves? Ara que el sentirà el meu amic. Ves? Avalla. Què passa? Que no vol plorar el xiquet? Sí, però que no ho deixi el meu amic, home. Però, i per què? Pues perquè en 3 mesos casat, no puc tindre una criatura. Què vols que m'inviti? No, vull que ell no es doni compte, com que ves, i salta més amunt de cagaró. Primer, però, tu saps que estem donant-li el gran xaco al meu amic? I escolta, vols veure el favor d'anar a per ell? Si s'ha donat compte, l'han fastidiat. Maleït sigui el monicot. Aquí sí li podrà vindre. Passa. Això qui ho vol? Entra i dins i dona-li a això home que està acabant-se de llevar. Ateme, Juana. La senyora Carmen t'ha dit... I cantera de tot. Pues ja no falta que te diga jo res més, No, ja sé prou, ja. Mare meua, que ganes tu que se'n vaig i quin dia estic passant. El xiquet me faltava, home! T'ha deixat el maletí. Escolta, m'ha tirat el brapatau i a la cara i m'ha quedat nou en seguida. Baixava pronte. El temps és fort, Baldomero. Que feliç. Això què? Ja teniu alguna criatura? No, és que... No? I això què és? És un xiquet, però... Res, no me digues res. La teua nerviositat me posa al corrent. Com que 3 mesos casat i un xiquet? Sí, però no és nostre. No és vostre? I entonces de qui és? Pues és de la crià. És de la crià. De la crià i el teniu en casa? Jo no volia, però ta germana és tan bona que el té en casa per no fer-li la front. Toca, menys mal, que jo hi havia pensat mal, És que, com ta germana és tan bona, pues... Aneu a espai, no feu cosa que tingueu algun disgust per fer-me favor. Que eixa crià me pareixeria molt joveneta. Pues 17 anys. 17 anys? Ja com és del món, ja. Bueno, espera, Baldomero, parlant de tot un poc. Que canviar un telegrama a Madrid, tu no series tan amable d'anar? No, home, molt de gust, però
Tinc por que te quedes a soles en ta germana. Quin, per cuidar. El primer interessat en la seva salut, quin, la direcció, quin. Digues que ixes tenint per a Madrid. Vols diners? No, què coses tens? Res, home. Bueno, pues ves, però... Corre, ves si no tardes. Vale, diners si no tardes. Minta pedra i outra. Minta pedra i outra. Benito, tranquilo este. ¿De qué se riurà? Que vostè també és protector de la infància? Ja, vaig a preguntar. I tant. M'alegre, home, m'alegre. Així no se demostra el bon sentiment. Bon sentiment? Bueno, Home, no me negarà vostè que és de bon sentiment criar una criatureta que no seua. no te vols senyor que diu? El pare d'aquesta criatura és un desonrat. Jo un tranquilo este. Escolta, jo tranquilo. El pare d'esta criatureta soc jo, I el pare de la llengua, mestre. Vostè? Vostè és el pare? No, què passa? Res, dispensa. Ignorava jo que... De manera que vostè és el pare? Ah, no, mira, que era una vegada no prou. Ah, ja ho sap, el pare soc jo, el papà. Ja ho sap. Serà possible, perquè va ser motor. Sí, Juana, mira aquí. Serà possible. També m'agrada poder dir Baldomero que el pare és, que el pare era este. Pues massa paciència ha tingut Baldomero en aguantar tot el que li ha dit. Carpen i Pepe deu fàcil que tinguin algun disgust per ser maçó. Que m'havia paregut el xic. Així està vostè. Hola, Carmen. Per què no me tuteixes? Per falta de costum, no conec tan poc de temps. Pues mira, jo, com si te coneguera tota la vida. Volguera que te confiares més, que me tratares més familiarment. Ja m'acostumbraré a poc a poc. I per què no en seguida? Pues perquè no puc fer-ne no? Pues ves fent-te'l que pronte serem amics. Jo crec, tinc el presentiment que pronte anem a ser algo més que amics. Què vol dir este home? Les coses obretes. Mira, Carmen, te porte com a regal de boda un adreç digne d'una gran senyora. Oh, moltes gràcies, però a mi no me queda bé d'una baixa tan bona. Sí, No dona. he que acceptar cap regal. Sí, dona, sí, ho acceptaràs perquè és gust meu. No. De cap manera, vostè... Vostè no, tu, Carmen, parlen de tu. Tu no ixes d'ací. Sí? És igual. No és igual, Carmen, no és igual. Bueno, pues, comprendràs que acceptar un regal de tant de valor... Tens raó, comprenc els reparos. És que mira, si jo poguera parlar, si jo poguera obrir-te el meu cor, segur que acceptaries. Què diria? Que no sé com s'ho diré. Sí, tens raó, què diria? Pues mira, jo li donaré al teu home i que siga ell el que te faci el regal. Però ara aniré primer perquè el deixis i el veuràs i me dius si t'agrada. Ara vaig a per ell. Què vol dir este? Porque si comerà un disc el cor, I un regal. I tu te xalvo. I serem més que amics. Mira, línies i falsa, més que falsa. Mira, eres una descarada. I això no pot ser, Carmen. Mira lo que dius, Pepe. Menos de lo que me dices, hipòcrita. Lo dije ella de l'hora de cavall tragèdia. Al final faràs que ho agarri en serio i això acabarà pitjor que mal. Però encara no m'amenaces. No, però no consentís que dubtes en mi. Però si és que... Que m'estàs ofenent massa i no te ho tolere. Atenc, Carmen. No atenc res. Quan es dubta d'una persona és perquè no sé. Pues no, Carmen. Fíjate que estoy sufriendo horriblemente. No dejo hacer. Y perdona. Es muy tan que me da una pena hasta que te miren. ¿Sabes? Vinga, va, dona'm un abraç. Ensenya'm el perdó. Vinga. Deixa'm estar, criatura. Busca d'ací, monicos. A bona. Ha fos el colmo de la poca vergonya, Què? Què? Què has fet? No té prou en un amic
Això, vostè no és un home, vostè és un deshonrat. A veure, jo ho veig jo, Mira, aquesta dona la devia la confiança d'un amic, i això no és un home, i això és un canalla, home. Escolta, que el retiro. No escolta res, canalla. Jo no veig el jo, Mira, no l'agarri i no ho feia per no embrutar-me les mans en una cosa tan despreciable i ruïn com vostè. Això ja és el colmo, ja, Què passa? Què passa? Tiraste mala mica al carrer, home. Tira. Aquest ja fos el que s'ha venut. Tira-lo, si no vols que vindré jo a tirar-lo pel balcó. Home, Esto no està passant, que es meten per casa. ni però ni res, home. A les persones indignes no s'està deixant. Al carrer, home, al carrer. Por lo menos, se lo pongo. Al carrer, home. Por lo menos. Pues, estos faltaven. Me vas a dir tu que estàs en condicions de fer de padrí de la criatura? Vinga, home. Dona, jo sóc el padrí, estic batejat, sóc formal i de família directa del xiquet. Com jo. No, mira, mon pare és el padrí Pepet, Pepet és el meu padrí i jo sóc el padrí del xiquet, així n'ha de ser, així no mana la tradició, I d'ací no res, s'agarreu el dos de la maneta i se n'aneu a jugar al parque a la pilota. Me vas a dir tu que se pot fer càrrec d'una criatura de boqueret, un xiquet? Per favor, per favor. Què va. Mira, ja tinc 14 anys i estic estudiant per a ser botones del Banc de València. Arribaré a ser membre del Consell Director. Lo menos. Així que al xiquet no li faltarà de res. Tindré ahorros propis meus i en l'estranger. I vostè què té? A més d'anys. Home, pues jo dic que tinc moltes coses. A més, jo, millor elecció va fer la meva cosina, triant-me per a ser padrina, perquè vamos. Ja veig jo quina elecció, una solterona sense... Sense què? No, res, que no vull faltar-li respecte a persones majors. Escolta, xiquet, a tu encara te queden molts anys per a poder tindre dineret. Jo tinc estalvis. No m'ha casat. I estic tota la vida treballant, fent buats i llavant i planxant. I he tingut dineret en la caixa borratxa. I com que no m'ha casat, doncs tots els diners que tinc li puc comprar al meu nen, al meu fill, joguets, regals pels reixos, regals pel sant. I quan jo muiga, tot el que jo tinc de paper. Pollo, que pesa hasta la abuela esta. Però, Què m'has dit? deixem-nos tardona, a mi m'ha cas no dir que no li falta el respecte a persones majors. Ah, vols dir que m'has dit ella? No, major, o és que vostè i jo tenim la mateixa edat. Mira, Juanita, deixa't estar i vine i fes el que has vingut a fer. Adulta la criatura, perquè això no és una casa, és una cova de llos. El padrí del xiquet. I la padrina i vostè, jo no l'he vist mai per així. I vostès què volen? Pues endur-se la criatura. Perquè fins que no se sàpia qui és son pare i sa mare, la criatura no pot estar aquí. La mocosina Carmen se está diciendo cada coseta de esta casa y de la mocosineta que yo no estoy de acuerdo en que esté así la criatura. Mira, cuando ya sàpien quién és, jo me l'emportaré. Però mentre, pues vaig carrer d'ella. Així no pot estar. Això és una cova de tots. Què dir? Una família. És una comuna de naturalesa. Així no pot estar la criatura. Pues va, tranquil que ja és tot arreglat. Sí? I vostè diu que és cosina de Carmen? Sí. Juanita, filla del tío Juan y de la tía Manuela del Palmar de tota la vida. Què passa? Oh, bueno, ingeniet de la meva cosineta. Home, i vostè diu que està tot arreglat? Sí, va, anem-se que ja està tot arreglat. Va, anem-se. Che, això no pot ser, Carmen. Mirad de vida a casa, jo mate el tio així. I la sort que té és que aquest any no tenim xinxolet, no és el petge també. Deixa't estar, calla. Ai, així no passa res. Tirar-me al carrer no es passa res. Vinga, dona, per favor. Però si tu tens la culpa per ser massa muñecot. Mira, eso me faltaba saber. Ahora resulta que yo tengo la culpa. Oh, madre, y que chasco tengo la vida por ter. Ahora verás lo que te hago yo en la rostro. Què vas a fer? Dime la veritat, dona. No vull disfrutar tant, que t'apanya com una paula. Mira, Cranxa, quin adelanto. Descobrir l'altre i afangar-se amb nosaltres altra vegada. Sí que te sacrifiques tu per la situació, sí. Oh, però anem a veure, n'hi ha dret a lo que s'ha fet aquí?
Deu aguantar un marit que li abraci una dona en els dos nassos. I damunt que el tiren a pataires a casa i a l'honor, Carmen, què fem de l'honor? Torna-li la trompa, xic. Oi, però no veu que l'excusa de l'amistat s'aprofita del tio? Jo el que veig és que podíem eixir de punts i no eixirem per culpa del dimoni. Tu ho has dit, per el dimoni. I no vull que posar-me semblant-li a tres. Ai, Sant Roca, vaig ir donant paciència pels restos perquè no sé com puc aguantar les barbaritats que estàs dient. I jo vull tragar-me el que m'estic tragant i no aguante més, Carmen. No, no i no. Prova. Mira, saps el que te dic? Que fes el que vulguis, però d'ací davant seràs tu el que t'encararàs els que vinguen a cobrar. Perquè jo ja no estoreig més. Despatxa'm tu també, dona. Despatxa'm. Però és que estàs dient una sèrie de barbaritats. Mira, Pepe, pensa que ocasió com esta és molt difícil que es presenta i tinc un poc de paciència. Mira, jo faré per no encontrar-me en ell. Total, d'ací unes hores se'n va i mira, salvem la situació. I m'ha de tragar el que m'he dit tio a mi. Vinga, doncs, va. No. Ja t'ha dit que està tot arreglat i que no te dirà ni mitja paraula. Jo el que faré és que és reventar antes de que acabe tot això. Pues mira, avisa per apartar-me. Exacte. Pepe, lo d'abans, oblidat, Va, convençut que no hi havia mala intenció, donen la mà i tan amics com... La mai dissimula. Si vostè se verà que soc jo. Va, no me digues res, va, no me digues res. Què, Baldomero, porteu-me a veure València. Va, Carmen, arregla. Jo no puc, tinc que fer el dinar. El dinar ja el durant de la fonda, dona. Va, arregleu-se i anem-se'n. Mira, pues, mentre ella se prepara, jo aniré a arreglar el canari. Vale. Però si és que... Res, dona. Les hores que jo estigui així, no vull que te separes del meu costat. Se pot tindre paciència, jo no pot. Què diu Pepe? M'està dient que m'arregle i que no el desaire. Sí, senyor, sí. Això, que s'arregle, va, i que s'arregle, va. Naturalment, va, vinga, si no res. Si jo pront estic, total, tens pocs tratges, un triar. Pocs tratges? Pues qui sap si pront ne tindràs de sobre i bons, i bons. Ai, xoto, duro i que bola. Ja, que bola. Pues en ese cas, mire, vaig a canviar-me. Veig el que fas, Pepe. Que lluny està la pobra de saber qui té al seu costat. Què? Li resulta simpàtica, Més de lo que vostè se pensa. Sí, Inflació de cada Mire, per eixa dona sóc jo capaç de tot. Què? Què t'ha agradat? Home, això d'agradar... Digue-ho en franquia. Jo soc molt reservat. El seu marit no s'enterarà de res. En esta ocasió, el seu marit no pinta res. Que ha de pintar, home, que ha de pintar. Si res de bon llit de bàrbara sí. Que mire, Pepe, vostè no està enterat de res. Però ara que estem a soles, anem a parlar d'un altre tema. Mire, jo tindré els meus defectes, però les coses mal fetes vinguin. I a més, m'han assegurat que vostè és una bellíssima persona i hi ha que demostrar-ho. Si jo fos tan bo, no me passaria el que me passa. Això que li ha passat a vostè li passa a qualsevol, home. Sí, home, sí. A vostè m'haguera jo, però en el meu lloc. Mire, jo en el seu lloc faria el que fan els homes. Aguarda, què fan els homes? Pues casar-se, home. Vostè deu casar-se en seguida. Això farem, va. Deixen de ulls i cases, cregue'm a mi. Pues ja me casaré, home, ja me casaré, no se preocupe tant. Mire, Pere, vostè ha de demostrar que és un home digne i conscient. Vostè se casa amb Juana i Lau. Che, esto a mi s'ha perdut. Anem a veure. Si no vostè no se casa, què serà de la pobra Juana? Pues què
que siga el que vulga y pasar a mí de cuentos de caballería, hombre. No, Pepe, no digas cuentos en una cosa tan seria. Además, vostè ha de pensar que n'hi ha una infeliç criatura pel mig que no deu res. Que n'hi ha una criatura que es troba en els angelets. Mira, me vas pecadins per no enviar-lo a Xecut. Una vegada más? Mira, altre que fes el tòfol esquiva la conversació. No, jo arribaré tard també. No sé què passa en esta casa que ni de la criatureta se recorden. Un secret fa que la mamá del pobre. De raó, de raó. ¿Y la señorita? Per ahí va, per ahí va. Per ahí on serà. Vale. Escolta, Juana, escolta. Vinga, fas el favor que vull parlar unes paraules amb vostè, vinga. A mi? Sí, amb vostè. Pues vostè dirà. Miri, les coses clares, Juana. Jo ho sé tot. Tot? Bueno. I què és el que sap? Mira, m'explicaré. Vol dir-me vostè quin concepte té d'aquesta criatureta? I a mi m'heu preguntat. Ja. Dona, vostè deu saber de qui és el pare d'aquest xiquet? Pues està equivocat, perquè si vols que li diga la veritat, jo ja no tinc clar qui és el pare del xiquet. Què? Esta chica pregula vergonya. Què, com està esta caseta? I passa este senyor. Res, dona, res, no passa res. Això es precisa arreglar-ho. Esta Carmen... Pero ¿quién será este señor y qué le pot interessar tot això? Mira, m'interessa i tal vegada tarda poc en convencer-se. Li he dit que ho sé tot i no anem en tonteria, Juana. Com que sentes, fas el favor. Deu patir del cervell. Sentes, dona, sentes. Pa què vol que me sente? Sentes, fas el favor. Que putete. Vinga, va, ja estic sentat. Ara, no tingues reparo i donaria mamar al xec. Però què diu este home? Calma, Juana, calma. ¿Qué calma ni que romazo se entiende? Pero no me diu que le donaré mamar al xic. Home, vaig al porgues, este s'ha escapat. Altre que pega fugir? Esta m'ha deixat bobo, tampoc m'agrada a mi el riu, i mira per on, dir-me que no s'aclareix qui és el pare del xiquet. Estes xiques, la desgràcia, acaba per trastornar-les i no saber el que diuen. Estan tocant. Encara no m'he vingut jo així i no me'n vaig sense aclarir el foc. Vaig a obrir qui és. Passa, que està per aquí. Si la senyora Carmen té algo de feina i que ella viene més tard. Què vol que li doni algun recau? No cal. Tinc que parlar amb ella respecte a Juana. Respecte a Juana? Sí, senyor, respecte a Juana. Que vostè també està enterada de... I tant, i per lo que veig, vostè tampoc ho ignora. Tampoc, mire, precisament ara estava jo arreglant l'assunt. Les persones a vegades perden el coneixement i fem coses molt lletges. Pues esta és el tot. Té raó, però mire, lo fet està i ja no té remei. Ara, a remediar-lo el millor que se pugui. Pues això porta mal remei para poder arreglar-ho. Però mire, estic jo sí i el tindrà. Jo agarraré els dos i faré fer el que tenen el deure de fer. Pepe se casarà en ella. De manera que vostè diu que Pepe se casarà en ella? Se casa en ella o deixa de ser qui soc. Que escàndalo, i això és que ella encara soltera. Però que vostè no ho sabia. No. Bien. Pepe, que ha fet el mal, Pepe se casarà en ella. O al final, jo dic... De manera que el señor Pepe es el pare. Que vostè no ho sabia. Mira, yo ya me maté un embolí que no me puedo aclarir. Parece mentira que la señora Carmen... Faça lo que fe, veritat? Sí, señor. ¿Qué volia pensar de ella? Com a que se necessita l'abnegació d'una santa per a fer passar per fill d'ella a un que no ho és. ¿Tampoco es sin ella? Entonces, ¿y esa pobre criatura? ¿De qué es el fill? Vinga, home, vinga. Diu vostè que ho sabia tot i ara no ho sap. Sí, pues todos creían que era la señora Carmen. Clar, com aquella ho ha fet així per evitar-li la frontolata. ¿De quién está morir? ¿Y Juana qué votan de esa criatura? Clar, i quina mare no vol el seu fill? ¿Cómo? ¿Qué dice?
vostè? Bandido! Así veien tots a fugir. Quan se preguntan modos, se debe de contestar a mí. Y si no sabe lo que le pregunten, pues diga bien Pau el amo. Pues ha fotut el tío este. ¿Qué pasa? Pues dice que li pregunten si se contestaven se muchas cales amunt. No passa cas que seran molt cremat. Pues si està cremat, que s'apague. La persona deu de tindre modos. Quan tropeixen algú sense modos, la sang se me rebolica. Sí, és modos sobretot. Com que els modos són els modos. Sentes. Estic sentat. És que no me veu. No m'havia de conter, vostè perdone. Perdonat, no calia més. És que, com no estic aviat a pujar escales, escolta, així li ha servit una xica del recatí que li diu Juana. Juana? Sí, senyor. El que té llengua a Roma va. Pareix que siga molt rica la casa. Mire, nosaltres som pobrets, però ningú m'ho pot assenyalar en el dit. Però a veure el que resulta la visita. Sa mare volia vindre a veure-la i conèixer els amos, però com jo havia de vindre... Clar, mira, venim vostè tot arreglat. Li pareix que fem bé? Molt bé, sí senyor. Pues ella dia que no. Vostè què diu? Home, jo dic que complicat està l'assumpte, però que molt bé, que sí senyor. Lo mateix que jo li dia. Vostè què diu? Mira, jo no dic res. Juana li escriu a sa mare que està contenta, que són bones persones, però els pares han de velar pels fills. Vostè què diu? Altra volta vostè què diu? Pues em mostra del llaurauret, que bé, que sí senyor. És que la joventut d'avui dia està massa espavilat. I n'hi ha que estirar els ramats de quan en quan. Vostè què diu? Vostè, home, vostè és el que ha de dir l'objecte de la visita. Pues mire, en això estem. Des que li hem dit a sa mare que si festeja la xica, que tots els dies és molt vindre. Però, clar, les mares són tan marotes que 4 pamplines les enganyen i res. Les dones són dones i els homes són homes. Vostè què diu? Pues sí, que si no en diu altra, mira, té raó, més veritat contemple. Jo aniré, i si és veritat que té noviet, l'agarren en una orella i pa que al poble. Així no se fan les coses. Vostè què diu? Que molt bé, sí senyor. Que ben ja prompte. Però vostè és família? Que no senyor. Ah, no és família? No senyor, no. Soc son pare. El pare de Juana? Pel que vull demanar, pobrets però molt honrats. Els festejos de la capital no m'agraden. I si és veritat, davant, cap al recatí. Pense bé o no? Vostè què diu? Pues jo dic que en això no comptava. A veure com li expliqui jo al tio este, Maria Santíssima, quin compromís. En les cartes mos diu que és un matrimoni en un xiquet i que el volen deliri. Clar que el vol, motius té per voler-lo, motius. Se fa de voler la criatura, Sí, molt, molt. És que esta filla meua té molta afició al minigoig. Se veu en ella. Segur que li caurà la baba en ell. Vostè què diu? Sí, i en quina ocasionet ha arribat així, I com li expliqui jo ara que sa filla... Que això és precís arreglar-ho i fer-se ànimo quan tantes. Què? Tot està bé? Bé, sí, però vostè és home. Home, jo així no ho crec. Vol que li ensenyi els documents? Sí, pare, sente. Volia dir jo que els homes on se demostren són en les situacions difícils. De totes
maneres ho he comprovat. Pregunte vostè el recatí per als gafarrons i li dirà. Pues mire, m'alegre, perquè me ho va a demostrar. Mire, sa filla, Juana, que està malalta. No. Ai, m'havia assustat. És que, mire, sa filla, la poca experiència... Hosti, que ocasioneta. És que sa filla ha donat un mal pas. S'ha trencat alguna cama. Tal vegada haguera sigut preferible. Mire, que no m'ho aguante més, que vaig a dir-li ja ben clar. Sa filla Juana és mare. Que ma filla, que Juana, digue'm que és mentira lo que diu, si no vol que me muica de dolor. Ojalá poder dir-li. Entonces és cert, desgraciadament. On està aquesta mala filla? Que la mate! Calme. Vostè, calme i tranquil·litza, que jo ho aclariré. La mate! Deshonrada en els cafarrons! Calme. Digue'm on està que la mate! Oh, que ja calme, jo ho aclariré. Mira, esto faltaba! ¿Qué será de vosotros? ¿Qué dirá del cafarrón? Faz el favor y respeta el pobre, el dolor de este pobre. No, faz el favor. Que enseguida si no cago un escándalo, que yo no tinc de saber ni en gafarrons ni en caganeres. ¿Qué enseguida? Pero que vostè qui és per si xiu? Yo, el novio. ¿El novio de qui? El novio de Juana. ¿El novio de Juana? ¿El novio? Entonces este señor el que... Tome que vos. Sí, que la busca. Tome que vos. Echarme su fetge. Calma, deixa'm parlar. El tinc que assassinar, bandido. ¿A mí? ¿Qué pregunta si és a vostè? Escolta, retenga. Jo no entenc res. Deixa'm que li traga dos pers de llengua. Son una broma, ¿todo en serio? Els gafarrons, el que li refaldi la paga. Escolta, retenga. Núbelo, que está loco, núbelo. Ojo, al que pillen el blanco. Núbelo. Escolta, m'agarra l'assassina, Escolta. On està la neta? Estarà pensant ben ara. Malícia la deixeta de la dona. I Raül? En Jesús n'hauria d'estar. Ronaldo, Carmen no és de casa, Eres molt desconfiat, Pepe. I el teu amic molt fresc i algo més. Ja tinc paciència, home. D'ací un rato t'ho passat. D'ací un rato, Abans li pregunté si li agradava i el bon senyor me diu que moltíssim. Què feu? Això és una broma, home. Això és una broma? Això és una poca vergonya. Me veu una xica al braç i el tio mai me diu, segur que el pare d'aquesta xiqueta és un deshonrat. Mira, Pablo, no m'ha pogut aguantar. Li he dit a Ponte Metre, palleta la llengua, que el pare d'aquesta xiqueta és el tio. Sí, tu li has dit? Sí, senyor. També tenia que tragar-me que me diguera deshonrat. No, però, home. Ni pero ni pera. Si està loco, que el tanquen. I a tot això, no t'ho ha contat encara. Empenyat en que me casaran Juana, No te cregues tu que... Ni quina ensalà! Ni de cangrejo. Com li he dit, que el xic és de Juana. I és que li diu que son pare, menú guisau este marrón. Che, atén-me. No facis cas, home, d'ací un rato t'ho passat. És que estes molt bromiste. Pues si prometes a l'abueleta. Escolten, faríem el favor de dir-me si hi ha metges especialistes en el servei? No, jo no, però sí molts. El que ha vingut abans en vostè necessita posar-se en cura enseguida. Què? Estàs fort? Ves a obrir, O no està bé del cap, o és una cosa pitjor. Bueno, ves a obrir, corre. Empenyat en que li donarà de mamar al xic. Ves a obrir. Che, i s'amic teu és un frescal, tu. I el que volia era morir-li les mamelles. Vinga, home. Lo que tu vulguis, però salvem la situació, home. Si no se posa les manetes en la muchacha, no sé si podrà ser. Com no fa la teua, t'importa res que de més l'abracen. Tu deus de capacitar-te de la situació i comprendre que no me puc negar. A més, Pepe, no hi ha malícia. No hi ha malícia. Però n'hi ha abraç, Pablo. N'hi ha abraç. Sí, però sense malícia. Sense malícia. I sense malícia no se peca. Pues no.
pues ja està. Li dius al teu amic que l'enganyaré sense malícia i ja està, ja està. Però no l'he dit, home! Oh, qual home? Ja. Deixin que vol este home que no tenen raons. Què passa? Passa que ja estic part de que me neguen a l'amo d'esta casa. I avui no me'n vaig de conèixer-lo. I miri el que em mereix i no me paga. És de total. Bé, Juana, fes un favor, deixa la feina. La caseta està posant-se impossible. De manera que vostè vol conèixer... Sí, al marit de la senyora Carmen, que sempre me'l neguen. I avui se me fa així de dir, però el conec. Vamos que sí el conec. Avui paga o cobre. Escolta, molt bé. Tenim els pitorreig a ningú, Sí, molt bé, però vostè està amenaçant i això no està bé. Amenaça i pegue si és precís. Com que, qui és el marit? Sant Roc, no te pareix que això ja es passa? De veres que t'agradaria? Digue'm si és vostè i ho demostraré. Ja estic de dones, Pepe. Digue'm, si pot saber catalán de vostè pegar, Escarmentar un deshonrat i cobrar en diners o engarrotar. Altra volta me dones llàstima, Pepe. este bàrbaro ho fa, que digui també divertit, estic passant. Què fem? Se pot saber qui és el marit? Mira, no xille tant, que no podia arrepentir-se, Arrepentir-me? Comando de mitja hora. No paguen, tenen feina estarint a la casa de socorro. Pepe, no xugues en este, venia bones que ve calentadura ja, Que vinga com vulga. Ui. Escolta, això de deshonrat i de cobrar la cega no res, això ho manté vostè. Mantindre-ho és poc, eu firme. De manera que ve disposta a trencar-se la crisma, A trencar-la, mestre, a trencar-la que no és igual. a trencar-la, a dir trencar-la, vostè trencar-la? Sí, jo, què passa? A veure si és veritat. Mire, i si és tot marit, a veure tanta bravata i tant descaró. De manera... De manera que vostè hi està ahí sense tapó, però... Ganes tenia de conèixer l'home. Té cara de lo que és. Che, Pepe, avui eres tu el marit, com que res. Però a tu te pareix? No hi ha malícia, t'ha sigut un rato tot passat. Mira... Mira... No gastes bromes, O parle. Si parles tu, parlo jo, com que tries. mira que te pot vindre un compromís, Això és la creu del matrimoni, Baldo, la creu del matrimoni. Fes-me el favor de no gastar bromes. No hi ha malícia, home, no hi ha malícia. Escolta, amic, així no he vingut jo a presenciar discussions. He vingut a cobrar conxilla. Com que, què fem, paga? Mire, ¿sabes que usted se está ficando un poco más inconveniente, mestre? Estic millor que mai. I és el que se mereix un estafador com vostè. Sí, i viure pas polsat. Che, Pepe! La creu, Baldo, la creu. Ahí sí, què fem? Si no fuera per lo que es, ni contestaría. Així no vull més contestació que les pessetes. Com que calle i pague que s'irà guanyant. N'hi ha per a fer una barbaritat, O me cobre. Oh, què vol este senyor? Deixa, què vols? No sé. Que paguen és el que vull. I si n'hi ha per ahí més amagats, que ells que pronte. Bueno. ¿Qué es lo que le cedeu? A mi si me deu un matalà des de fa més d'un any. I jo crec que ja està bé. Antes d'escapar a ningú, se dormen tarde. Què pot dir? Home, per favor. Que en terra se pot agarrar una pulmonia, no tinc tan mal que entranyes. Pues, a vegades val més agafar una pulmonia que quedar-te sense dents. Home, escolta, la veritat. Bueno. Abstinga d'amenaces i comentaris i diga què és lo que li cedeu, home. Sí, ahí te la faig.
Llévese 3 y pague 2. Yo no soy tonto. ¿Dónde yo me pongo? Un matalà, 50. Això sí. Eres una... Ahí te dic. Prenga vostè els diners i pense que no tots els que deixen de pagar són mal pagadors. Alguns pobrets són més prompte desgraciats que altra cosa. Si el comerç mirava la desgràcia, estava apanyat, pues. No entrem en polèmiques. Vostè ara ja té els diners i pense que una altra volta per vindre a cobrar se té que presentar de forma més correcta i tindre un poc més de paciència, home. A mi els consells em diré. Pues mire, les dues coses són dues. Estic que rebentes, Els home de Déu, de quin descobriment. Escolta, lo manco se que pensaba usted que no la va a cobrar, El marido de la señora Carmen paga todo món. I no estafa ningú. I pot anar a cada penal de medicina, Entera vostè? Entera? I sos cum abans i ara. Ja que no ho diu ell, ho dic jo. ¿Sabes lo que es dic? Que si necessiten altre matalà, no se'n recorden de mi. Adéu. A mi quina manera que s'ha de cobrar. Jo quiero mirar ara. I se va estar. Es que si no plantes cara, que parla tu, que estàs ahí. Serà la nuca. Si no estic jo aquí, és capaç de pegar el tio. El que t'ha de pegar a tu soc jo. Raül, això que has vist no és res. Dis-me si Déu fa alguna més i serà una alegria que me donis. Evidentment. Res! Què? No ho plega, senyor Raül. Mare meva, vostè dice que la matava. Els haces són pitjors. Cada discussió d'esta casa. Els fariseus dels inglesos. Pobreta senyora Carmen. Què vols callar? No! Jo no puc consentir que engañes a un home tan noble i amb una nit tan lleal com este tan guapo i tan preciós. Ara, para que tot se condens lo museo. Què vas a fer? Avisar a la botigueta, al del Pol, a l'estanc, a Bombinya, avui no de vent que vindrà a cobrar enseguida. Sí, jo mateix. Antes que se va fer potser. Sí. Mira que la paciència se m'acaba, No hi ha malícia, és un gato que ha passat. És un gato tan fere. Espereu. Deixem este punt que jo ja sóc després. Baldomero, corre i deixa per un taxi. Fes el favor, deixa per un taxi. Acompanya en Pepe. Corre, deixa per un taxi. Corre. És que no puc. No sé què fos. De por la carrera, No hi ha malícia. Escolta, senyor, fas el favor de dir-li a la senyora Carmen que li done nota detallada de tots els noms i pessetes de tots els déus. Mare, todo que vulga. Qué contenta se va a posar la señora Carmen. Y yo no puedo ser mediano. Estoy tan contento, como si fuera yo el que ho diguera. Ja m'ha dit que vas a divertir-me algo, veus? Pobreta germana meua, apanyada de florero està la caseta. A tot això, el llaurauret ja fa rato que no el veig i me té preocupat. Vaig-ho a dir-me. El vostè va a lleuger. Ojalá Xina la queda tapada. Però que no l'ha alcançat? No he pogut fer bé d'ell, només queda l'espanyol. On està la peculla? Respira, que més val així. Calma i no s'aturrullem, que en la seva nerviositat quasi fem un empastat. El culpable no fixa, no. El pare de la criatura està així. Ah, sí? Sí, així. Vostè concretes en fer fort, únicament que de l'altre ja m'encarregueu. Qui és? Dice que em pega la seva sang. Escolta. Ay, Tomasa, yo no sé lo que me pasa. Dice que canta i dice, dice. Dice? Ai,
Però què li passa? Res, que vaig a cantar-li a la Tomasa. Vostè no li canta res. Que no? Així li canti a la Tomasa i al Gori Gori. No, creia, vostè no li canta res. Creia, home, creia per mi. Aquí té una nota, señor Raúl. Uy, qué contenta se ha posat la senyora Carmen. Plorava i se ria un temps. Pues tu ploraràs a saber, Dónenme el diner, dóna'm la drada de l'ignorància. Ara anem a parlar d'una altra cosa. ¿Vostè sap qui és este senyor? Home, pues, si té una retireta el meu cosí papa. Però no el coneix de res, no el segur de conèixer molt. Quan són les primeres amugants me coneixeràs, home, i te donaré el gust. Digue'm, Tots se coneixerem. serem amics, veritat, pareix capetano, Este senyor és el pare del xiquet. Ja ve, un xiquet més guapo que un sol. Se pareix que no pare. Però, ja, vostè què diu? Va, Claret Pepe, no anem en romanços. Quin dia vol senyalar per casar-se vostè i Juan? Ja la tenim, més o menys, Juana. Si és ixa Juana que ja no enganyar algú, home, ja no enganyar algú, que no s'ha empenyat. Així que s'ha empenyat en casar-me la criada. A vostè què li pareix? A mi me pareix... Matar ja, vostè què diu? Claro. Que un home com vostè diga això, che, on estan els bons sentiments, home? On estan els bons sentiments? On està Jesús? És el que tenia que preguntar a vostè. Miri, este senyor és el pare de Juana i ve dispost a tot, El pare de Juana? El pare, sí senyor, el pare. Vostè què diu? Home, pues jo dic que m'alegre molt de conèixer-lo. Com està vostè? Res m'importa com estic i no xuen els gafarrons. El Jesús no bufó, segur. però que vostè no tremola davant d'est home. Què? Vostè haurà entropós de gol, no? O que el pare de Juana. Però, vinga, jo no ho dubte, home. És que, a més, sóc un gafarró. Què vol dir de gafarró? Tatxa del fatxaters. Vostè mos acaba de dir que és el pare del xiquet. I ho torna a repetir, què passa? Que li expliques vida del collero. Però, digue'm, això què ve, senyor Verderó? Gafarró, que falliu. Digue'm-mos, qui és la mare de la criatura? La mare... Ai, la mare de Déu. La mare que li dic jo, si li dic la veritat, al Dios pesete que yo los ingresos. Conteste, fa per favor. La mare... Què? La mare és una dona. Què? Naturalment no va ser un porc. I que m'acabar, home, que no deixa parlar. És una dona veïna, de Fidal, veïna. No m'ho prenc el tel, que mos han dit que és Juana. Sí, Juana, que la vida de Juana també. No trata d'enganyar-vos, no li valen patranes, que mos han dit que és Juana. Juana l'ha criat. Sí, també la criar. És que antes d'estar Juana, venia Juana. Juana l'altra, la Reinalda. I feia les feines. Què passa? Yo soy tan tarde y tanto de tiempo, Juana, me quedo la faena y me comprometo. Este lo que mos vol vendre és el pèl. De manera que ma filla no és. No, hombre, no, ¿qué de ser? Pues vengan a hablar sin descanso, home. Después de tot, això és d'home. Jo també, perquè el que he pogut, el content. També? Has sentit? No és ma filla. No és ma filla! No li fas el cas, que el que m'ho ha dit no té per què enganyar-me. I sé el que vol és eixir del pas. I què vol dir? Sí. Ara em demostraré. Pepe, tu tens per ahir avió per escriure una carta? Sí, senyor, saló. Anem i escriurem unes lletres, anem. ¿Qué estará malo el tío este? Ahorita después de tanto yo no me pateo el PTT. Altra volta el cau baixada, sento. Altra volta el dubte després d'un rato d'esperança. Què faria jo per saber prompte la veritat? Pareix que tio. Deu ser ell.
Ningú m'ha vist. Pronte, senyor. Que no siga un gafarró lo que porta en brazos. No vol escriure? Acompanyem. On vol que l'acompanyi? Ai, dalt, a parlar amb la veïna en la que diu vostè que és sa mare. Que era veïna que s'ha mudat a Barcelona, home. A Barcelona? Sí, Barcelona. Això no pot ser. Carmen! Què va fer? S'han acabat les consideracions. Carmen! Hosti, nieta. Hola, yo cinco de tus ojos. ¿Qué crees que se pasa? Qui me crida? Jo! Para el mío vacío. Jefe, el taxi ja estava esperant que se faci el ball. Atent, Baldomero, que he decidit quedar-me. Mira, envia un telegrama dient que avui no arribaré a Madrid, que ja avisaré quan arribi. No estic tranquil. Carmen, arregleu-me un rincó per dormir. Quedarse este gato así y darme la botona. El seu marit, però com el seu marit a la palma. Quan me digué ni amb la dona Pepe li tenia que haver caigut la llengua al redó. Què vos passa? Vos veig preocupats. Per què dices la dona per l'olguita? Sandra Rojas, quin compromís ha presentat. Però què vos fa mal que me quede? No, home, no! Si és que és l'alegria de tindre'n més temps, veritat? Sent ella el marit, és normal que dorga en la seva dona, és dir, no la meua. És que creia que vos havia mal que me quedara. No, home, no. De ninguna manera, home, de ninguna manera. Gràcies, Pepe, li ho agraïix. Que no, que de ninguna manera s'ha de quedar al vostre sitio. Impossible. Que no puc quedar-me així? No. No, per què? Vol dir que, mire, con les habitacions estan tan justes, mira, la meva, la del huésped i el quarto de Juana, Això no passa res, dona, mira. Tu te xites en el teu home Baldomero. Jo me xito en Pepe Llau. Oh? Que vostè me quita a mi i que Carmen... Oh, no. Ja. Pepe! Pepe! Què li passa? Això se posa negre. ¡Ay, el chic! ¡El chic que llora! Pero, ¿qué eso sois? Parla pronte. Que la niña chita, ¿eh? Y no está. ¡La han robat al chic! ¡Ay, que mufi! ¡Ay, mufi! ¡Ay, mufi! ¡Ay, la puta! Animiu aquí s'ha morir! ¡Ay, la señorita! ¡Señorita! Carme, Carme. Juana, porta-ho ja seguida. ¡Ay, la señorita! ¡Ay, el chic! Carme, Carme. Baldomero, corre, busca un metge, Baldomero. Què farem? Està de ball? No tenim mal ball, no. Que han portat el xic. Portant? No, home, no. Si l'ha pujat jo la veïna, Però què ha fet? a sa mare, Però què ha fet, sant home? pues pujar i dir-li, venga vostè a tu fill, de part de su pare. Però vostè no sap que això és mentira. Mentira? Ha confessat que és seva filla? Però de qui tenia que ser? No li digui jo que no se fiara. Se quin potaje! Brinca l'aigua, senyoreta. Li passa? Mira, jo no soc res teu descastat. Jo no tinc filles tan ruïns com tu. Però què diu? Que Agarra-lo que te la mata, eh? la porta és el que vull que agarrar jo. Has deshonrat a la família. Perduda. Vale! Te'l figue, a la pell. Agarra-lo que la llàstima, eh? I com que un xiquet, com que tens un fill. Jo dic! Madre meva, si no me des ni uno, no te tendría que
i l'ha dit a ma germana. Pren el teu fill, de part de son pare, i sense donar més explicacions, a pegar portes i l'ha anat. Este Llauro està maniàtic. Ui, però quin cacau n'hi ha aquí? Què passa, Baldo? Daniela, no veu el panorama? Busca un metge, per favor, busca un metge. Jo aniré, jo aniré. Corre, ve a notar-lo, Baldomero. Quin cacau? Torna enseguida. Quin potatge n'hi ha aquí? Què diu Carmen? Pregunta per el teu fill, la pobreta. Quin fill? Este? Sí? Vostè mentix? Això és mentida, i la filla és de Juana. Maria Santíssima! Està fort? Vinga, Carmen, vinga el teu fill. Vinga. Che, pero chichinet no te lo van a hacer. Mire, así sobre yo. En paz y ya se desenredarán con juguete. Carmen, ¿qué te decís? Quiero mojar ya se quitar. Carmen, ay, Carmen. Ay, mi mojar. Carmen. Ay, Què? Entre quina gentola estic posant jo? Pare, què m'ha passat? Traga'm d'esta casa! Que me digo que Però quina criatura és teua? I el confesses tan tranquil·la? Me pena haver-te conegut. Tu eres una qualsevol. I aquí sóc jo. Fija't en mi i veig si el meu cor te diu alguna cosa. Que tiene prou, por la idea. Por la idea. Que tú no, a mí no me coneixes, pues mira si coneixes a esto, mira. Y esta foto es la que les aparece de la cómoda. Estos son los pares. Clar, tos pares i els meus. Tú eres Ricardo. Carmen, no te fíes. No te fíes, que te enseñé la porquera y que me primes. No te fíes. Ricardo, que no tenia altre deliri només que encontrar-te i ara està arrepentit. Ricardo, que sols volia encontrar a sa germana digna i honrat i mira com l'ha encontrat. La pobrera no, però aquella criatura sí que ho és, per a tu i per a mi. Marta. Mangue, son marit. I si és ton marit? Sí, senyor, sí. El pare que ell tan deshonrat, I sé que vostè volia casar en Juana. Què fem? Así estàveu tots burlant-se de mi i Baldomero és un canalla. On està Baldomero? que ha anat pel metge, que ven xiqueteta. Sí, a veure. Carmen. Alça el vol, gafarró! Escampa les ales i puja els collons al sol. Perdona, filla meua. Pare! Sí, si estiguera aquí Santo Boi, mateu-lo, acabem d'odiar. Està cogat el loco, i sí? Mira el que raspalló i mira com el té. Meua. I és que sempre se trenca la corda per on fuig. Però qui n'ha fet això? Això, un joc pequeño havia aquí fora. I t'ha passat, què? Vostè és un granuja. Què diu, Tònico? I tu una perduda. A veure si ja acaba de desbaratar la maquinària, El loco, amarreu-lo! Vinga,
vinga així i perdone a este senyor. Vinga així i perdone a este senyor. ¿Que perdone yo? ¿Que perdone esa abuela? Així, tot el que ha passat, la culpa la té un granuja que ha pegat a fugir. Així, res del que ha passat és veritat. Y res, la cuenta que tinc jo tampoc és mentira. Mire, això li ho curarà vostè, Juana. Jo el padrí. Ara vostè l'avorrement, que no vull ser faltins de la família, Home, si vostè consentix el regal de boda, un ultramarins en el poble. Home, no vull ser tirano. Si m'envia molt... Sí, mire. Sant Vicent! Mire que t'abraça, home. Des d'avui eres un gafarromer. Sí, pero desplomat. Carme, tete, als meus braços, s'han acabat el sofriment. I els inglesos també. També. Com el granuja de Balno m'ha tret un grapat de diners. Serà granuja? El tinc matat. Bé, perdoneu-lo, perquè gràcies a ell estic junt a vosaltres. I de veres, i gràcies a ell desapareixen els inglesos. I venida siga l'hora en què em digui deixa'm la dona, Pepet,